història de Sant Jordi. Esperem que us agradi. Història no és altra que Cavall de Sant Jordi. Com ha passat i la tradició catalana fou al voltant de la vila Montblanc. Voleu conèixer els personatges que he sortat? Sí. Jo sóc el drac, és que són els voltants de la vila de Montblanc. Sóc un monstre terrible i ferotge, que puc dir lent, tan potent que les alpes se sent. Jo sóc la princesa Blancaflor, la més bella i polida de les donzelles del rei. Jo sóc el pare de la Blancaflor, un rei just que s'estima tota la gent del seu poble. Jo sóc en Sebastià, un pagès de la vila que parla el nom de tot el poble. I voleu saber què va passar? Doncs que molt a prop de la vila de Montblanc va aparèixer un ferotge drac de grans dimensions. Aquest sóc jo. Era tan gran que mai acabava la gana. Tinc gana, tinc gana! Es menjava les ovelles de dos en dos i els cavalls de mig en mig. Tinc més gana! Se'ns han acabat les ovelles. Tinc més gana! Se'ns han acabat els cavalls. Tinc més gana! Se'ns han acabat els bous i les vaques. Tinc més gana! Sol ens queda la verdura. No m'agrada la verdura! Quan els animals es van acabar, el drac es volia menjar la gent del poble. Estimar el poble de Montblanc. Se'ns han acabat els animals i el drac se'ns vol menjar tots. Pobres de naltros. Hem pensat que podríem donar una persona per matar la gana del drac. El problema és que no hi ha ningú voluntari. Oi que no, poble de Montblanc? No! I a la gent del públic, hi ha algun voluntari per anar d'excursió a la panxa del drac? I doncs, què podem fer? Jo tinc gana! I si féssim un sorteig? Aquell que surti anirà d'excursió a la panxa del drac. És bona idea. Què us sembla al poble de Montblanc? De la gent del públic, què us sembla? I així ho vam fer. Cada dia, abans de sopar, feien un sorteig i la persona desafortunada anava a la panxa del drac. Ja què voleu, que me'l mengi? Oh! Ja què voleu, que me'l mengi? Oh! I així anaven passant els dies. Tot semblava anar bé perquè el drac no feia malifetes, fins que va passar un fet que va transversar la història. Estimat poble de Montblanc, avui ha sortit la meva filla, la princesa Blancaflor. Si voleu m'ofereixo... Pare, jo no vull morir. Si voleu m'ofereixo per anar d'excursió a la panxa del drac. No, jo sóc un rei just i tothom és igual davant la llei. Està bé, pare. Aquesta nit el drac menjarà princesa. El
Al vespre tothom va dir adéu a la princesa. Adéu, princesa Blanca Flor. Però vet aquí que mentre la Blancaflor s'encaminava cap al drac, va aparèixer un cavaller en un cavall amb una llança llarga i punxeguda. Qui sou, bon senyor? Soc el cavaller Sant Jordi i he vingut per alliberar la ciutat. On aneu, desgraciat? Però no veieu que el drac es pot menjar viu en viu? No us preocupeu, princesa, perquè tinc bona punteria i també tindré l'ajut de Déu per caçar el drac. Aneu, doncs, i bona sort. La Pere va pensar-se amb gran honor de la donzella. El cavaller la va escomotre d'una llançada, la va malparir. Ai, quin mal! Maleït drac, no pugis, covard! El drac fugia i el cavaller el perseguia. Aquest cas avui no podré jugar. Quan veieu el drac, dieu, crideu, el drac, el drac! Finalment, una bona bastonada el va malparir. El cavaller, que era Sant Jordi, va lligar el corp a la bèstia i li va donar la donzella perquè li portés al poble. Princesa, us dono la bèstia perquè vos la porteu a la ciutat. Gràcies, ets el meu heroi. El monstre va seguir tot manso, amb el cap a baix a la princesa. Tot el poble de Montblanc, que havia vist les baralles des de les grans muralles, ja esperava amb els braços oberts la donzella i el cavaller. Com a rei us dono les gràcies. Com a rei us dono les gràcies i us demano que us caseu amb la meva filla, la princesa Blancaflor. Aleshores, Sant Jordi va desaparegar misteriosament. Moltes gràcies, però jo no me la mereixo. Ha sigut l'ajut de Déu que... Ha sigut l'ajut de Déu que m'ha ajudat a alliberar la ciutat. Aleshores, Sant Jordi va desapareguer misteriosament, com havia aparegut. La gent del poble, agraïda, va escriure aquesta història tal que mai havia desaparegut.